Bones, en aquest vídeo us explicaré fer l'exercici 2 de quadrilàters. L'enunciat d'aquest exercici te diu que els costats no paral·lels fan un 90, o sigui, 90 mil·límetres, i l'altre, bueno, hi haurà aquest punt aquí, i l'altre fa 120 mil·límetres. A part, també diu que la circunferència inscrita en el quadrilàter fa 40 mil·límetres de radi. Molt bé. A partir d'això, com fem un quadrilàter? Doncs molt fàcil. Si penseu, clar, un quadrilàter està fet de dos costats paral·lels i dos que no ho són. I començarem per fer el que sabem fer. Dos costats paral·lels, no? I fem una recta que passi per aquí. Ara, vinga, així. I fem una perpendicular. Què passa? Clar, ha de ser aquesta recta, que ja és un costat del nostre quadrilàter, ha de ser tangent a la circunferència, perquè és inscrita a la circunferència. Aquesta circunferència serà tangent a tots els costats del quadrilàter. Així que guai. Següent costat, doncs, paral·lel en aquest, que i tangent també a la circunferència. Això ja són dos costats del quadrilàter. Ara tenim aquests altres dos, els quals hem de col·locar. Com els apom aquí? Perquè, clar, tu pots dir, va, això, quina inclinació tindrà, com pot estar? Doncs tu agafes el teu segment de 90 i el poses aquí, on te doni la gana, però que estigui damunt la recta. I després 90. Fins on arriba? Doncs 90 mil·límetres és això, o sigui, ha d'estar amb aquesta inclinació perquè és l'única manera que hi cap aquí. I dius, molt bé, però això està aquí i hauria d'estar aquí, tangent. I com ho fem? Trobam el punt de tangència del costat que estarà aquí amb aquesta circunferència. Com ho fem? Molt fàcil. Allargam la recta aquesta, i fem una perpendicular en aquesta. Un moment. Perpendicular en aquesta recta que passi per... Ai! Gràcies. Perpendicular en aquesta recta que passi per el centre de la circunferència. Molt bé. Aquí, on està la circunferència, doncs això serà el punt de tangència. I què fem? Paral·lel. En això, el que fem és moure aquest costat per dir alguna cosa fins aquí. Pum. Au. Ja tenim aquest costat fet. Ja tenim tres costats. Ara me falta el quart. El que hem de fer és el mateix. Agafam aquest segment, el posem on ens dóna la gana, per damunt del costat, i que mos hi càpiga. Ara, aquí va bé. I el mateix, allargant la recta, pum, pum, i perpendicular passant pel centre per veure quin és el punt de tangència. Que en aquest cas és aquest d'aquí. I ara movem el costat, otra vez, fins aquí. I ja tenim aquí el nostre quadrilàter, el que passa que quasi no se veu. Pum, pum, pum. I pum, au. Aquí tenim el quadrilàter fet. Au. Espero que ho hagueu entès i que us hagi servit. Molta sort.